scale, 32 counts, 4 parets. Començarem amb un ball cap a la dreta que va amb touch. 1, 2, 3, 4, taló davant, hook, taló, hook. Un ball cap a l'esquerra. 1, 2, 3, i touch, taló, hook, taló, hook. Pas endavant, touch i pico. Pas enrere, touch i pico. Pas enrere, touch i pico. Pas endavant, touch i pico. Fem una passa a la dreta, pas, lock, pas i un brush, i a l'esquerra pas, lock, pas i un brush. I aquí giraria un quart de volta i començaríem amb el ball. 1, 2, 3. Aquest ball té un restart que farem els 16 primers temps del ball i ho farem sempre que ens trobem a la paret de les 12. O sigui que farem el ball cap a la dreta. 1, 2, 3, 4, taló, hook, taló, hook, i el ball 1, 2, 3, 4, taló, hook, taló, hook. I aquí continuarem amb la resta de començar un altre cop el ball. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,